Sí, ja ho sé. Es preguntaran com he arribat a esta situació extrema, corrent per tal de salvar la meua vida davant de les tropes infantils d'enfarinadors de Teulada. El millor és que comencem la història des del principi, amb una entrevista salvaguardat al balcó de l'Ajuntament. Per què una enfarinada ara, en Carnestoltes? Perquè les més conegudes són el 28 de desembre. Sí, hi ha altres dos que comencen al desembre per la festa de Sants Innocents, però així a Teulada, des de temps, diguem-ne, immemorial, l'enfarinada es fa el darrer dijous o dijous llarder, que és el dijous anterior al diumenge de Carnestoltes. És, diguem-ne, que el punt que marca l'inici de la festa de les Carnestoltes. Des de fa un temps ençà solament participen xiquets. Però poden tacar a la gent major que creua per ahí, els vianants, veïns... Evidentment, clar que sí. Qui passe s'arrisca, no? El que passa corre el risc de ser enfarinat. De tota manera, solen preguntar si a bones o a males. De tal manera que, si és a bones, agarren un poquet de farina i emblanquinen la cara. Si és a males, normalment el que fan és agarrar un grapat de farina i tirar-li al cap i fer-lo tot blanc. Una última pregunta. ¿La farina simboliza algo en esta festa? Bé, és una manera de emblanquinar la cara a les persones que no van disfressades, emmascarar-les. Però el que caldria, Xavi, és que baixares i provares l'efecte de la farina. Clar, tu vol picar-me. Este home no me coneix. Anem allà. No sé si t'has donat compte, però jo vaig en el mono de treball d'anar a la enfarina. Cavaller, aguanta amb la xaqueta i ens veiem. Allà baix. Demana una clemència inicial per un insurgent. M'ataca. Espereu. Un segonet. 10 segons. El que fa la tele, com atrau tots els xiquets de Teulada, o quasi tots. Anem a veure, a mi m'han dit que n'hi ha una diferència entre enfarinar a bones, que com seria? Tu me taques a veure, només la galta, a veure l'altra? Vale. I si jo no estic d'humor i tu me preguntes enfarinar a bones o a males, no? I si jo dic a males... Paga la pena veure la repetició de la jugada per comprovar com s'encarnissen. El mono era blau i ara pues és prou blanquet. Preneu nota, si passeu tal dia com avui per Teulada i els xiquets vos pregunten a bones o a males, a bones sempre. Bueno, jo crec que me'n vaig. Una espolsaeta bé per anar-me'n a casa netet, molt bé. Diguen el que diguen els pacifistes, la guerra és estètica. En definitiva, crec que no provaré ni pa ni arrebossats, crec que en una bona temporada. Sé el que estan pensant, que és, mare de Déu, el que ha de fer este xicón per a guanyar-se el jornal, però no patisquen per mi perquè per a vostès també n'hi ha.